Contes clàssics. La llebre i la tortuga. Un dia, que bufava una brisa càlida i les abelles bronzien pels camps de blat, una tortuga va sortir a passejar pel voltant de l'estany on vivia. Anava cantussejant i no ho feia pas ni millor ni pitjor que les altres tortugues que canten quan surt el sol. Poc després es va trobar amb una llebre que tot saltironant pels camps arreplegava les millors herbes que trobava i se les cruspia. La tortuga molt amablement li va desitjar un bon dia. La llebre, que era fatxenda de mena, es va posar a riure de veure el pas lent de la tortuga. Però què fas per aquí? La tortuga li va explicar que havia sortit a passejar perquè feia un dia de primavera preciós. Si aquestes cametes tan rodanxones no serveixen per caminar. Això va ferir els sentiments de la tortuga, perquè el que fa empipar més una tortuga és justament que la gent es burli de les seves cames. La llebre no parava de riure's de la tortuga i presumia que ella podia córrer molt més de pressa perquè tenia unes cames magnífiques. Al final la tortuga es va cansar dels fums que gastava la llebre i la va desafiar a una cursa. Saps què? Farem una cursa per decidir qui és més ràpida. La llebre no podia parar de riure. Que estàs de broma? Però si ets superlenta! Com vols guanyar una atleta tan ràpida com jo? La tortuga va agafar un pal i va fer una línia a terra. Això serà la línia de sortida. I va dibuixar un mapa amb el recorregut de la cursa, al voltant del turó, a través del bosc i de tornada a l'estany. La llebre feia bots d'impaciència. Ja podem començar. Però la tortuga li va dir que abans volia fer un bon àpat. I totes dues van quedar de trobar-se a la línia de sortida al cap d'una hora. La tortuga se'n va anar a casa i es va cruspir un àpat de 3 plats. Va fer una becaina per pair el dinar i després se'n va anar xino-xano a la línia de sortida. Tots els animals de la vall ja estaven al corrent de la cursa i s'havien reunit a la línia de sortida per seguir la competició. A alguns se'ls escapava el riure. Com podia pretendre una tortuga lenta i vella derrotar una llebre tan veloç? Fins i tot els amics de la tortuga pensaven que faria un ridícul espantós. Però la tortuga estava molt tranquil·la. Va ocupar el seu lloc a la línia de sortida i va fer uns estiraments. A l'últim moment va arribar la llebre fatxenda. Va muntar tot un numeret, es va burlar de la tortuga i es va comportar com l'animal més desagradable que us pugueu imaginar. El gripau va alçar la banderola. Als vostres llocs. Preparats. Endavant! La llebre va sortir disparada de la línia de sortida. Anava tan de pressa que va deixar la cara de la tortuga tota empolsegada. La tortuga va estossegar i va travessar la línia de sortida. La llebre va córrer com un llamp durant una estona perquè era ben cert que tenia unes cames rapidíssimes. Mentrestant, la tortuga caminava feixugament, ni més de pressa ni més a poc que de costum. Ben aviat la llebre va arribar tan lluny que els espectadors la van perdre de vista. Però sí que veien la tortuga, que avançava, un peu rere l'altre, a pas calmós com sempre. Un cop la llebre va haver travessat el prat i el turó, va decidir ajeure's a l'herba verda sota un arbre. Tenia tant d'avantatge que podia descansar una estona i encara acabaria la cursa molt abans que la tortuga. A més, feia una tarda tan agradable i càlida i la gespa era tan tova i fresca que no va poder resistir la temptació d'ajeure-s'hi i de seguida es va adormir. Al cap d'una estona, de molta estona, la tortuga va fer la volta al turó i va veure la llebre profundament adormida sota l'arbre. La tortuga va continuar avançant sense pressa i sense pausa. A l'estany, la multitud esperava veure aparèixer la llebre creuant la meta a tota màquina, molt abans que la tortuga. Però per sorpresa seva van veure que era la tortuga qui sortia del bosc. No s'ho podien creure. Llavors, una papallona es va posar damunt del nas de la llebre i la va despertar. Va veure que el sol havia fet un llarg recorregut pel cel i es va aixecar d'un bot. Estava disposada a demostrar a tothom la seva rapidesa. Al cap d'uns instants ja trotava per la pista i s'acostava a la línia de meta. Satisfeta, va alçar el cap esperant una pluja d'aplaudiments. Però, en canvi, només va sentir rialles. Es va tombar molt empipada i va veure com la multitud felicitava la guanyadora, la tortuga. Impossible! No me'n sé venir! No m'ho puc creure! És veritat que ets una corredora molt ràpida, llebre. Però a la llarga som els lents i constants els que guanyem les curses.